tots els països més occidentals i continuarà provocant vents forts, potser no tan forts com ho van ser-ho en el dia d'ahir. Anem a veure el mapa significatiu previst per a Catalunya, que és vàlid per demà i fins i tot per dimarts. Si bé en el Pirineu podria augmentar una mica la nebulositat de cara a dimarts, però per demà no. Dominarà el sol a tot el Pirineu, també a totes les comarques interiors, i en punts del litoral, punts aïllats, poden aparèixer, sobretot demà al matí a primeres hores, alguns petits núvols baixos, sempre poc importants i no massa destacables. La mala visibilitat serà present en forma de boires, de boirines, a pràcticament totes les comarques catalanes, excepció lògicament de les zones més altes, i els vents molt fluixets de forces 1 a 3, potser una mica més forts que no passa avui, però sempre aixecant com a màxim mar plana o arrissada.